Hola, soc l'Alba Monteagudo, soc del Centre Ocupacional de Call d'Atenes i aquest any he presentat el projecte Envelliment Saludable. Bàsicament consisteix en la remodelació de l'activitat d'estimulació cognitiva, que és una activitat que, resumint-ho molt, el que treballa és el deteriorament cognitiu, l'endarreriment tant com sigui possible de les pèrdues d'habilitats cognitives, i és una eina molt bona per detectar qualsevol tipus de demència. Llavors, això va néixer a partir de la necessitat que ha generat l'augment de població denominada de tercera edat, que crec que afecta bastant a tota l'entitat, però nosaltres ens hem centrat en el nostre servei. Com a conseqüència d'això vam crear la comissió d'envelliment, que ha vetllat sobretot per fer un dia a dia més agradable i adaptar-la a les necessitats d'aquest col·lectiu. El que hem fet bàsicament ha estat adaptar el que és l'entorn a les seves necessitats. Hem adaptat l'horari, hem adaptat l'espai i les activitats. Una d'elles ha estat l'estimulació cognitiva. I el que hem fet bàsicament ha estat remodelar tot el que era l'organització de l'activitat. Hem intentat donar-li un enfoc diferent, centrant-nos sobretot en les necessitats d'aquestes persones, i ara l'únic que ens falta és renovar tot el material que tenim, perquè ha quedat obsolet i a part que no està suficientment adaptat. A més que fa tants anys que ho fan que ja se'l saben, se'l coneixen de memòria, és molt difícil treballar el que és sobretot la concentració, la motivació i tot això comporta. Llavors, si ens voleu ajudar i ens voleu donar suport, us ho agrairem molt. Moltes gràcies. Soc la Laia Gurt, treballo al Centre Ocupacional de Call d'Atenes i el projecte que hem presentat enguany al Toni Manchón es diu Tenim cura dels animals o ells tenen cura de nosaltres. És envelliment i activitats amb animals al centre ocupacional. El projecte sorgeix una mica quan es comença a detectar al centre ocupacional l'augment de persones que en procés d'envelliment, això passa en general a la societat, pel nostre centre, igual que tota l'entitat, s'ha notat moltíssim en els últims temps. Des del 2016 es va crear una comissió d'envelliment en la qual s'han anat replantejant les activitats que es portaven a terme al centre i una mica en aquesta comissió el que es va veure és la necessitat de fer altre tipus d'activitats amb la gent, amb la població més envellida que teníem. Aleshores, des de fa un any es van crear un parell d'activitats que són el galliner, que compartim amb la residència Riudeperes i que ha funcionat molt bé, i les activitats amb gos. El gos Lamaco és un gos que ve un cop a la setmana i es fa una activitat amb ells. Llavors, a partir d'aquí es va veure que eren dues activitats que eren molt beneficioses a les persones que hi participaven, i el projecte és una mica aquest, és a dir, ampliar o crear de nou, però a l'exterior del centre ocupacional, un galliner més gran i accessible a cadires de rodes i a persones amb més dificultats de mobilitat, i activitats molt dirigides també a persones amb moltes necessitats de suport i aquest grup d'envelliment que cada dia augmenta més al centre ocupacional. Aleshores, com us deia, la primera part és de la creació del galliner, i la segona part és poder augmentar les hores i la quantitat de persones a participar en aquesta activitat dirigida amb el gos. En aquestes activitats hi participa pràcticament la meitat de persones ateses al centre ocupacional. Creiem que si es pogués portar a terme plenament el projecte podria participar encara més gent i més quantitat d'hores. Seria unes activitats molt més accessibles a molta gent i, per tant, se'n podria beneficiar un gran nombre de persones de les que atenem. Hem vist que realment ells les valoren molt, volen participar-hi, tenen moltes ganes de fer-les i a vegades ens queda curt perquè no tenim prou espai o prou hores a les quals el gos ve i fem l'activitat conjuntament. Així que si ens voleu ajudar votant el projecte, doncs podrem tirar endavant aquestes activitats i segur que serà molt beneficiós per tots. Hola, soc l'Eva, soc de Riudeperes i el projecte que hem presentat al Toni Manchón és intervenció psicomotriu terapèutica en persones amb discapacitat intel·lectual greu.
que vindria a ser psicomotricitat en persones adultes. Al Centre Riu de Peres es fan moltes activitats per potenciar l'exercici físic, però totes són molt dirigides i vam pensar, oferim una activitat on les persones es puguin moure lliurement. Llavors vam adaptar la sala que teníem de fisio i hem fet la sala de psicomotricitat. Normalment són grups de 5 o 6 persones, s'ofereixen diferents materials, sobretot tous perquè no es puguin fer mal, són les úniques normes que hi ha dins la sala. I això vam començar amb un grup i ara ja en portem, som 4. Llavors, si guanya el projecte, la nostra intenció és adaptar més la sala de psicomotricitat, poder comprar més material com hamaques, colxonetes, blocs d'escuma, tot el que sigui per adaptar-la i fer possible que més gent pugui participar d'aquesta activitat.